Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Bon dia i benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí encetem una nova edició del Tarragona 100%, un programa d'actualitat, un programa d'informació de Tarragona amb els seus protagonistes. En aquest dilluns 25 de gener compartirem els propers minuts per repassar l'actualitat política de la ciutat amb Sandra Ramos, portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Tarragona. Sandra Ramos, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos en un programa en què repassarem, com dèiem, diferents aspectes de l'actualitat. Segurament si aquest 2021 hi ha un tema frontal, un tema clau a abordar en els propers mesos, és començar a elaborar el nou pla d'ordenació urbana municipal, el nou POM, després de la suspensió de l'antic per part del Tribunal Suprem. D'entrada, quina és la postura del Partit dels Socialistes respecte al nou POM? D'entrada, bueno, una mirada oberta a la negociació amb els altres grups municipals, però d'entrada tenim una bona base, que és el POM del 2013. No es pot tirar per terra una feina de tantíssims anys. Hi ha molt que es pot aprofitar i nosaltres som de l'opinió que creiem, doncs, que cal revisar aquelles parts que, bueno, les que van a quedar afectades, evidentment, els plans parcials, i per nosaltres les prioritats són la conservació de l'Horta Gran, crec que és molt important, i sobretot en aquest últim any, si ens ha explicat alguna cosa, és que les ciutats han de ser resilients i han de ser capaces d'adaptar-se a les circumstàncies i en certes circumstàncies també ser una mica capaces de, inclús de vestir-se, no? Per tant, recuperar aquests horts urbans i aquesta Horta Gran és molt important, i la preservació de la platja llarga, que ara mateix, malauradament, doncs, amb la caiguda del POM, no està garantida la seva preservació. Per tant, la preservació de la platja llarga. I després haurem de prendre moltes decisions, com ha de créixer aquesta ciutat, cap a on ha de viure la gent. Són decisions molt importants que s'han de prendre. De moment, l'equip de govern ha anunciat que amb la Generalitat s'aprovaran unes normes urbanístiques provisionals, sí, que de moment permeten salvar alguns plans parcials. A vostès, de moment, d'entrada, estan d'acord amb aquestes normes, amb la línia, amb la filosofia d'aquestes normes urbanístiques provisionals? Bé, és que no sé si hi ha massa marge de maniobra amb aquestes normes provisionals, no? El que es demana és que es deixi sense efecte el pla urbanístic municipal, el POM del 95, que és el que està en vigor ara mateix amb aquestes normes urbanístiques transitòries, on hi ha un període de temps, que és al voltant dels 4 anys, per fer el nou POM, i el que s'intenta és salvar el màxim possible. Ens preocupa, hi ha alguns plans parcials que serà difícil de salvar-los, i ens preocupa per la situació en la que deixa, doncs, els propietaris i promotors, com pot ser el pla parcial de Colobret, per exemple, no? Però el marge de maniobra que hi ha ara mateix en això és petit. La feina que s'està fent és tècnica, no és tant una feina política com una feina tècnica. Parlant de plans parcials, s'ha citat el de Colobret, però en fi, hi ha altres projectes urbanístics que havien aparegut en el POM del 2013. Budellera, per exemple, el PSC, en aquesta negociació del nou POM, reclamarà que es torni a activar el pla urbanístic de la Budellera? És que jo crec que forma part d'una reflexió una mica més àmplia, que és on ha de viure la gent a Tarragona. I on creu que ha de viure, doncs, la gent a Tarragona? Clar, nosaltres creiem que la gent a Tarragona ha de poder viure també, a banda d'on ja està vivint, però també en les zones més maques i privilegiades de la ciutat, i les construccions de nous plans parcials implica un percentatge de vivenda de protecció oficial que obligatòriament s'ha de fer, amb el qual es dona oportunitat a més gent que pugui viure a zones més privilegiades de la ciutat, no? El que hauríem d'intentar evitar després de que es tanqui el PP10, que és una zona que realment acaba de tancar, no? I de vertebrar els barris de Ponent, amb aquesta peça que quedava desangelada, i llavors ja uneix Camp Clar amb Bona Vista i amb la part de Torreforta també, i després amb l'altre cantó de la T11, i fem una nova avinguda que serà, doncs, l'avinguda Requesens, i amb, no, i tota aquella zona quedarà tancada. Més enllà d'aquí, a Ponent haurem de veure fins quan cal reconstruir. Crec que és important rehabilitar molt a Ponent, hi ha molts edificis que estan en unes situacions bastant crítiques als barris de Ponent, i hem de veure cap on ha de créixer la ciutat, i això crec que és una decisió que podem fer de forma conjunta amb la resta de forces polítiques. Però crec que és una reflexió ben important, aquesta. Però el PP10 segurament no té res a veure amb la Budellera, en el sentit que el PP10 pot cohesionar, no?, aquests barris de Ponent, com vostè deia. La Budellera no és fer, com diu el govern, o diuen algunes forces polítiques i socials i veïnals, fer un altre bolet a la zona de Llevant?
és tot depèn de com es facin les coses, no? Jo crec que hi ha moltes maneres de construir ciutat. Tots els barris de la ciutat es poden considerar un bolet si ens ho mirem així. Jo crec que s'ha de fer una reflexió ben seriosa de com, quan i cap a on ha de créixer la ciutat de Tarragona, i nosaltres estem convençuts de que cal preservar el litoral, això és importantíssim. L'anella verda està molt preservada, gràcies a les accions del POM del 13 i de totes les accions que van fer el govern socialista. Hi ha moltíssimes hectàrees d'anella verda ben conservada. Crec que és important conservar també, com li he dit abans, l'horta gran i el parc del Francolí, i que creixi el parc del Francolí. És un altre dels tresors de la nostra ciutat, i si poguéssim fer que arribés fins a Sant Salvador, doncs seria meravellós, tot i que això són molts anys de feina, però per això estem, per treballar. I en la nostra idea, la ciutat, la gent ha de poder viure als bons llocs que hi tenim per viure en aquesta ciutat. I sobretot tenim experiències que en els últims anys, com pot ser l'accident d'Icoxe també, que ens diuen que massificar més la zona de Ponent potser no és la millor idea. Mas d'en Sorder, què en farien vostès? Recuperar-lo? Mas d'en Sorder, doncs és un altre pla parcial que no és un bolet, que preserva una línia, molts quilòmetres de costa. L'altre dia el senyor Serra parlava de que, ui, perilla Mas d'en Sorder perquè pel pla del litoral, no? Pensant, no? Aquest pla del litoral protegeix, em sembla, que un quilòmetre i mig endins, i Mas del Sorder potser està a 4,5 o 5 quilòmetres de la costa. Jo he tingut l'oportunitat de veure la zona, el bosc que queda preservat és immens, immens. Això és una gran fita. I el que es vol construir és a continuació, és a dir, tot es pot veure, tot es pot analitzar i tot es pot... Nosaltres no defensem cap interès de ningú, més que l'interès de la ciutat i de la ciutadania. A mi, sincerament, m'és igual. Jo no conec a cap promotor immobiliari ni a cap propietari de terreny, com comprendrà. Aquest no és el tema, no? Però si podem rescatar el Mas d'en Sorder, la casa, el tresor que tenim modernista allà, que si no es podrà fer... No es podrà fer. Val 3-4 milions d'euros restaurar el Mas d'en Sorder. Això la ciutat no ho té. Si podem conservar el Mas d'en Sorder i preservar aquesta immensitat de bosc que hi ha des de la zona d'on neix el Mas d'en Sorder fins a la costa, no és una bona oportunitat per Tarragona? Jo crec que sí, però vaja, que tot està obert a discussió, evidentment. Ens hem de posar d'acord totes les forces polítiques, o la majoria. En relació també amb qüestions urbanístiques, quina és la proposta del PSC en relació a la Sabinosa, després dels canvis que hi ha hagut, del canvi de guió, per dir-ho d'alguna manera, que hi ha hagut en els darrers mesos, també arran de la suspensió del POM? Vostès què hi farien? Tenen una proposta concreta? Clar, és molt diferent el que t'agradaria fer al que realment es pot fer, no? Sí, evidentment, un gran equipament per la ciutat. El problema de tot és qui ho paga. Qui ho paga? I aquí l'aposta hauria de ser la col·laboració pública o privada. Per tant, no ens podem tancar. Evidentment, el plànol, el dibuixet aquell que va publicar el govern fa pocs mesos, que era... la versió més perversa del que podria arribar a passar, crec que això és no ser sincer amb la ciutadania, perquè ningú està pensant en fer aquella edificació, no? en l'entorn de la Sabinosa. Jo crec que hem de continuar buscant oportunitats. A mi m'encantaria que es convertís en un centre de recerca, per descomptat, però això ja és escombrar cap a casa, perquè ja sap que professionalment jo treballo vinculada al món de la recerca, i per mi seria meravellós que poguéssim fer alguna cosa vinculada amb aquest món. Però vaja, més enllà de voluntats personals, el que hem de veure és quines oportunitats ens porta per no acabar perdent l'entorn de la Sabinosa, a condicionar-ho el màxim possible i no donar-hi massa més toms, i treballar per buscar activament un projecte que s'hi pugui ubicar i que sigui de l'agrat de la majoria, perquè si no aquell edifici acabarà ensorrant-se. Això ho sabem tots i totes, no cal que ens fem gaires trampes. Parlant de projectes de futur, però en fi, aquests ja amb un calendari més concret, la setmana passada es presentava el nou projecte, el nou Hospital Joan 23, amb diferents fases, amb tot el que es farà en els propers anys. Als socialistes els hi agrada la proposta presentada pel Departament de Salut la setmana passada? Nosaltres teníem un bingo casa
quasi fet una aposta de quina data seria la que vindria la consellera Alba Vergés a tornar a prometre el nou hospital de Joan XXIII. Jo no sé com no li cau la cara de vergonya en aquest govern, com els anteriors, de tornar a venir a Tarragona a fer aquestes promeses. Jo crec que és el tercer o quart conseller o consellera que ha vingut, com mínim inclòs, imagini's si fa temps que rondinem amb aquest tema, no? Per acabar proposant, allargant la data d'inauguració d'un hospital que és més que necessari, amb menys places de les que té l'actual. Jo no sé quina broma és aquest per la ciutadania de Tarragona i aquest poc respecte. Però ja estem acostumats i acostumades que la Generalitat de Catalunya ens tingui deixats de la mà de Déu, eh? I aquí som l'única ciutat important de Catalunya que no té una ciutat de la justícia. No només ho tenen les altres capitals, sinó altres ciutats importants la tenen. Tarragona, no? Es va fer el centre penitenciari obert primer en contra de la voluntat dels veïns i les veïnes del Parc del Francolí, a pesar de totes les pesquises, inquisicions i demandes i preguntes que la Rosa Maria Ibarra va entrar al Parlament de Catalunya sobre aquest tema, la Comissió de Justícia, oïdes sordes, i han tirat endavant amb aquest projecte quan nosaltres teníem una altra alternativa, com tantes altres coses, no? El senyor Homrami no fa tant va venir fent promeses sobre la residencial i després ni tan sols hi havia pressupost per fer res a la residencial. Necessitem ja que hi hagi un canvi en aquest govern de la Generalitat de Catalunya, perquè Tarragona ens estan ofegant, en aquesta ciutat ens estan ofegant. Vol dir que si governen els socialistes a la Generalitat a partir de les eleccions, sigui quan siguin, canviarien, per exemple, el projecte de Joan XXIII? Esperem que sigui una prioritat, un projecte adequat a la ciutat de Tarragona i amb un timing adequat per la ciutat. Fa poc el govern plantejava hospitals Covid nous a totes les províncies excepte Tarragona. És que Tarragona està abandonada. Necessitem aquest canvi urgentment. Citava fa un moment la ciutat de la justícia com un dels projectes eterns que s'arrosseguen. Vostès on són partidaris de posar aquesta ciutat de la justícia? Perquè en principi va a la zona de Joan XXIII, però hi ha col·lectius, fins i tot els advocats, que reclamen que vagi a Tabacalera. Els advocats reclamen que vagi a Tabacalera per pura desesperació. És a dir, perquè com a mínim veuen que l'edifici de Tabacalera està construït, per molt que s'hi hagi de fer, no? Però no crec que ho facin com una reclamació realment que vulguin que hi vagi allà, sinó que ho diuen, escolti'm, fiquin-se a Tabacalera, on sigui. Vostès estan d'acord amb la ubicació de Joan XXIII? Clar, la ubicació de Joan XXIII és on estava plantejat, però des de fa moltíssims anys. És a dir, el problema és que hem començat per on no calia començar, que era el centre penitenciari obert, que ara mateix ja estava ben ubicat i es podia haver fet a l'hora que es fes tota la ciutat de la justícia i ubicar. De fet, els propis fiscals diuen que fer-ho allà, al cantó de la ciutat de la justícia, no és el lloc més indicat pel centre penitenciari obert, el qual ens fa pensar que potser perilla la ubicació de la ciutat de la justícia, que crec que és el que és prioritari per la ciutat de Tarragona. I evidentment que la nova presidenta del Col·legi d'Advocats, com els anteriors, com els que hi haguessin hagut, com els fiscals, com els jutges dels tribunals, bueno, és que tothom està reclamant aquest equipament, perquè és molt difícil, es complica molt l'administració de justícia en aquesta ciutat, no? I ja no parlem de les persones que tenen problemes de mobilitat o qualsevol altra dificultat afegida, doncs imagini's, no? És un equipament urgent, també. El 2021, a nivell de política local, comença amb els pressupostos ja aprovats. Es van aprovar l'última setmana del mes de desembre. Pressupostos de l'Ajuntament de Tarragona, de l'equip de l'alcalde Enric Omà, amb els vots de la investidura, per tant, amb els vots del govern i també de Junts per Tarragona i la CUP. Li plantejo parlar de dues àrees pel que fa als pressupostos. Vostès van votar en contra, el PSC va votar en contra d'aquests pressupostos. Sí. En l'àrea de serveis socials, que vostès han estat especialment crítics per abordar l'emergència social. Per què? Què creuen que hauria d'haver-hi en matèria de serveis socials? Miri, el pressupost de serveis socials per 2020, el que vam aprovar al desembre del 2019, era del voltant dels 11 milions d'euros. 11 milions i escacs. A finals de 2020, amb tots els diners que hi hem afegit, el que diem modificatius de crèdit, el que són els diners que hi hem afegit de més del pressupost inicial, hem arribat pràcticament als 12 milions d'euros. És a dir, sabem que són 740.000 aproximadament euros el que s'hi ha posat de més.
D'acord? El pressupost que s'ha aprovat per 2021, la partida inicial ni tan sols cobreix aquestes necessitats. Quan tots els informes que publica el propi Institut Municipal de Serveis Socials et diuen que les necessitats han augmentat un 40% durant 2020 i que 2021 no serà millor, que continuaran augmentant aquestes necessitats, que hi ha noves bosses de població que han necessitat acudir a serveis socials perquè quan abans arribaven a mantenir la seva família i la seva vida amb els seus sous, ara ja no, perquè han perdut un dels salaris familiars, perquè per moltes circumstàncies, no? Sobretot per la pèrdua de les feines, i quan abans podien mantenir les seves famílies, ja no. I són persones que mai han hagut d'anar a serveis socials. Nosaltres hem parlat amb moltes d'aquestes famílies, no? I la barrera, només la barrera psicològica d'haver d'anar a serveis socials ja és prou dura. Imagini si la ciutat no llança aquest missatge clar de aquesta és una de les prioritats de la ciutat, per tant, hi aboquem els recursos que sigui necessari. Perquè el pressupost, més enllà de la suma de partides, d'ingrés i de despesa, és un missatge cap a la ciutadania, perquè reflexa les teves prioritats com a govern. I creiem que aquesta prioritat no ha quedat reflectida, i no és un missatge que s'hagi donat a la ciutadania. I l'àrea de cultura tampoc és prioritària, segons vostès? L'àrea de cultura, clar que és prioritària. Clar que és prioritària. No, dic que si és prioritària pel govern, des de la seva perspectiva. Nosaltres podem entendre que amb els diners que tenim, home, hi ha una aposta pel centre d'art, per exemple. No veiem massa bé, per exemple, altres equipaments culturals com quedaran, perquè Quins? Sabem que es fan unes intervencions al Metropol, però no sabem fins on arriben. Sabem que es fan intervencions als centres cívics, que estan en pressupost no com a cultura, sinó com a ciutadania, que nosaltres no sabem si estaríem massa d'acord o no, depèn de com, però això és un detall. No sabem fins on arriben, no? Hi ha algunes partides que són més genèriques, el que veus al pressupost, no hi ha tant de detall de vegades per saber fins on arribaran, no? La cultura hauria de ser una prioritat i Tabacalera hauria de ser una prioritat. I no sabem realment fins a quin punt sí que el centre d'art esperem que arrenqui aquest 2021, però també hi ha hagut canvis, s'havia de fer el mòdul 6, ara es farà on es feia l'escan. El festival de Dixi, per exemple, no sabem quin és el futur d'aquest festival. No és que no hi hagi una aposta per la cultura, és que no sabem massa bé què en volen fer amb la cultura de Tarragona. Un any i mig després, i com dèiem, amb els pressupostos ja aprovats, els segons del mandat de Ricomay, amb la consolidació aparent a nivell pressupostari dels vots d'investidura, vostès quina nota li posen al govern? Perquè critiquen molt el govern, però també a vegades encen la mà en algunes qüestions, com hem vist fa uns minuts parlant d'urbanisme. Sempre em fa la mateixa pregunta de quin és, ja, i sempre li dono la mateixa resposta, que és que a mi això... No posa nota. Si a mi jo hagués volgut posar notes, m'hagués fet professora, doncs cosa que no sóc. Però en tot cas no seria un aprovat. No arriba al sí. Li preguntaré d'una altra manera. Es mereix Pau Ricomà la moció de censura? Però, miri, quan nosaltres... Jo la primera vegada que vaig començar a sentir, a escoltar, no?, el ronron de la moció de censura, devia ser el setembre del 19 mateix. Això no pot ser, heu de fer alguna cosa, no? Quan et reuneixes amb entitats econòmiques, socials, de la ciutat, això no pot ser, això així no pot anar bé, i això no ha parat, no ha parat. Els rumors de, un, o que el PSC entrava a governar amb Esquerra, aquest és un rumor clàssic que hem viscut durant l'últim any i mig, o el de la moció de censura. El senyor Ricomà no està fent una bona gestió, ni ell ni el seu equip. I jo li he preguntat si es mereix la moció de censura. Una cosa és que la critiquin i una altra cosa és que impulsin o hagin impulsat una moció de censura. Nosaltres no hem impulsat cap moció de censura, però en tot cas, si s'arribés en aquest lloc, doncs és possible que se la mereixés, no li dic que no. Si s'acaba fent, serà perquè se la mereix. Ho intentaran? Ho intentaran? No ho sé, si ho intentarem. Per ara no ho hem intentat, eh? Aquí hi ha hagut tota aquesta història dels contactes, no? Aquestes informacions que de sobte apareixen de forma interessada en el moment en què a qui li interessa més les treu, i aquestes coses que passen en els cicles de notícies. Què li he d'explicar a vostè i jo dels cicles de notícies? Però aquí el que hi ha hagut, sobretot, són converses en les quals jo li puc assegurar que no hi he participat, perquè a mi les coses... Quan s'hi participes, quan ja t'hi fiques seriosament, no? Si no, ja t'arribarà la història. Això vol dir que no era candidat a l'alcaldia en aquesta hipotètica moció de censura? No hi havia candidat. No vam arribar... No, crec que no es va arribar tan lluny. Jo crec que es va arribar a algunes converses
i jo no elevaré a categoria de negociacions cafès fets entre gent, perquè cafès se'n fan molts. Ho va impulsar, la moció de censura la va impulsar el seu excompany de plenari, que ara és company de partit, Rubén Viñuales? El Rubén Viñuales tenia moltes ganes de formar govern i tenia moltes ganes de buscar una alternativa. Però el senyor Viñuales sabia perfectament que no seria alcalde, perquè evidentment, si vol que el PSC hi participi, nosaltres hem de recordar, no, no només el senyor Viñuales, que ho sap perfectament, sinó tothom, que el PSC va guanyar les eleccions. Per tant, doncs, si hi ha una alternativa de govern, qui ha de liderar aquesta alternativa de govern ha de ser el PSC. Mm-hmm. Cap estabilitat de la ciutat i cap solució seriosa no passa més cap al PSC, en qualsevol sentit. Ara el PSC i el senyor Viñuales... Ara el PSC i el senyor Viñuales, sí. Miri com són les coses. Serà candidat a l'alcaldia de Tarragona el 2023. Ja, s'avança... Haurà de competir vostè amb Rubén Viñuales. Està donant per fetes moltes coses. Està donant per feta que jo seré candidat a l'alcaldia, o que ho serà el senyor Viñuales, o que ho serà... Miri, és que aquestes coses... Jo entenc que són interessants per una tertúlia política o per una entrevista com aquesta, però li puc assegurar que per nosaltres aquestes coses no són importants. El que és realment important és aconseguir tenir una majoria suficient per tornar a governar en aquesta ciutat, perquè jo crec que l'experiència només d'any i mig de govern i com a Aguilar, perquè recordem que governen amb els comuns, que se li oblida a tothom, i els comuns també, ja sé que no fan massa ciroll, no? Però estan allà i també fan coses, o les deixen de fer. Qui ho fa pitjor, Esquerra Republicana o en Comú Podem? No em faci aquesta pregunta, perquè jo crec que se venen molt bé, perquè estan al mateix nivell de fer-ho malament. Seria injust, eh? Hi ha gent dintre del govern que s'esforça molt. El senyor Fortuny, he de reconèixer que és molt treballador i que s'esforça moltíssim, però clar, no governa sol, i tampoc podria governar ell sol. Però més enllà d'això, el que em preguntava, no és important tant qui es presenti com que tenir un projecte potent per la ciutat de Tarragona, que és en el que estem treballant, perquè, com sap, les ciutats no s'acaben mai, estan en continu moviment i estem en procés, doncs, de revisar la nostra proposta per Tarragona. Li pregunto, doncs, d'una altra manera. Doncs, el 2023. Comencem per la base i parlant del 2023. Vostè vol ser candidat a l'alcaldia? Es presentarà a unes hipotètiques primàries? A unes hipotètiques primàries es presentarà... Perquè suposo que celebraran primàries. Home, això no tingui cap tipus de dubte, doncs, que celebrarem primàries. Doncs aleshores li pregunto, té ganes de presentar-se a les primàries? No és una qüestió que hagi decidit encara. De veritat, a mi m'agrada parlar de les coses quan toca el moment de parlar. I ara no és el moment de parlar de primàries de l'alcaldia de Tarragona el 2023, és moment de parlar d'eleccions al Parlament de Catalunya del 14 de febrer de 2021. Que aquestes les tenim ja aquí a tocar, si no passa res aquesta setmana i no es diu res, el tribunal no es declina en un altre sentit, i aquestes ara mateix són les que ens ocupen el nostre cap i les nostres preocupacions. Doncs, com que li ocupa tant, li pregunto per aquestes eleccions i per aquesta llista electoral. Rubén Viñuales és el número 2 del PSC per Tarragona, senyor, en aquestes eleccions. Fa 3 anys, en les eleccions del 2017, el número 2 era Carles Castillo. El PSC ha girat a la dreta, s'ha tornat més conservador? No. El PSC no s'ha tornat més conservador. El PSC normalment... Però entre Carles Castillo i Rubén Viñuales hi ha diferències. Sí, de fet n'hi ha bastantes de diferències. Això té tota la raó del món, n'hi ha moltes de diferències. Miri, suposo que li agrada més Rubén Viñuales que Carles Castillo. No, tothom té les seves virtuts. Tothom té les seves virtuts i els seus defectes. I tothom fa les seves decisions vitals en aquesta vida. Jo no m'atreveixo a comparar a dues persones que conec des de fa molts anys. El senyor Carles Castillo, molts més anys que el senyor Rubén Viñuales. I cadascú ha pres les seves decisions, no? Jo crec que el PSC no s'ha mogut. Fa molts anys que tenim el mateix discurs. És un partit d'esquerres, és un partit que aposta pel diàleg, per la negociació i, en aquest cas, per la reconciliació que necessitem en aquest país després dels 10 anys que hem viscut, no? Jo crec que és moment de passar etapa, per això s'ha fet una aposta molt important, no? Estem apostant, doncs, el millor que té el PSC, amb el Salvador Illa com a candidat a la presidència de la Generalitat de Catalunya, i volem que ens acompanyi la màxima gent possible, no? Qui s'ha mogut és Rubén Viñuales, doncs? Rubén Viñuales, jo no sé si s'ha mogut massa o no, suposo que alguna cosa es deu haver mogut. Ell explica moltes vegades això de que si torna
torna a casa, no? Que és una manera de parlar, perquè ell mai havia militat al PSC, però sí que havia estat votant nostre, això ho havia reconegut moltes vegades, i jo era de les persones que, jo el conec des de fa molts anys, des de molt abans que es dediqués a la política, i jo era de les persones que en moltes ocasions li havia dit, escolta'm, què fas aquí a Ciutadans, no? Uh-huh. Però tothom té un procés. Jo crec que molta gent que va votar Ciutadans a l'any 2017, doncs... Votarà el PSC. Votarà altres formacions polítiques, uh-huh. No només el PSC, segurament votin altres formacions polítiques, perquè Ciutadans, que era un partit de nova creació, els seus votants, molts van arribar d'altres diferents formacions polítiques. Però crec que, doncs, que aquesta manera de fer política, molt frontista, sense cap opció d'arribar realment a pactes, no? I amb aquesta visió tan frontista a Catalunya, jo crec que hi ha molta gent que ja s'han adonat, doncs, que no era el camí, i que el camí que nosaltres, quan no era gens popular dir-ho, continuàvem dient, no? Doncs que estem, no trencar els ponts, continuar estenent la mà al pacte, la negociació, al diàleg, que és l'únic camí, i així és que és l'únic camí. Doncs amb aquesta anàlisi política acabem aquesta conversa amb Sandra Ramos, la portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Tarragona. Hem començat parlant dels principals temes d'actualitat de Tarragona i hem acabat també parlant d'aquesta perspectiva electoral, d'eleccions que tenim en les properes setmanes. Sandra Ramos, moltes gràcies per compartir aquests minuts amb el Tarragona 100%. Moltes gràcies a tu, Ricard, per convidar-me. Gràcies, que vagi molt bé. Aquí seguim en directe a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.